Des d'Iniciativa per Catalunya Verds Independents de Banyoles ens dirigim a tots els banyolins i banyolines perquè el pròxim 25 de juny, en el ple municipal que es celebrarà a un quart de nou del vespre a l'Ajuntament de Banyoles, vingui i digui la seva sobre un tema molt important que és per la ciutat, que és l'ordenació del sotamonestir. Aquest projecte que portarà el govern de Convergència amb el regidor que no representa ningú, que és el senyor Jordi Bosch i Barraca, el qual destrueix a gairebé més del 80% dels horts que hi ha sota monestir i urbanitzarà amb cases amb xalets i habitatges amb planta baixa més 3 en algunes zones i a més farà una gran zona industrial en la part més sud del sota monestir. Creiem que aquest procés és un procés que no ha gaudit de la participació ciutadana, ha gaudit només de la participació d'alguns partits polítics que no hem pogut dir res més que si allò que ens ensenyaven ens agradava o no, no hem pogut proposar alternatives. La ciutadania ha participat, només els propietaris, la ciutadania en general no ha pogut participar. Creiem que és un error urbanitzar o ordenar només aquest espai sense veure la resta de la ciutat. És per això que des d'Iniciativa diguem que primer ens s'han equivocat, han de fer el pla d'ordenació urbanística, hem de repensar la ciutat de Banyoles en general. Segon, hem de fer un procés participatiu real amb tots els actors que hi ha, que és els propietaris, els partits polítics, les entitats i la ciutadania en general. I per últim, quan tinguem aquests dos processos fets, ens trobem en una taula i redactem un sotamonestir que respecti el que és l'entorn, el paisatge, la història i, com a última instància, l'urbanitzem. És per això que demanem la participació en el pròxim 25 de juny a un quart de nou del vespre en la sala de plens de l'Ajuntament perquè la gent vingui i digui la seva sobre aquest procés.